President, jo crec que no hi ha paraules prou justes per definir el que hem vist, sobretot en el tercer quart. 35 punts ha notat el Manresa. Ho estem buscant, creiem que és rècord d'anotació en un període del nostre equip? És possible, jo no ho sé, no he pensat en aquesta dada, el que sí que sé que ha sigut un partit en general i un tercer quart extraordinari. Ara ho comentàvem amb companys vostres, penso que avui és un dia important perquè ens hem demostrat a nosaltres mateixos el que pot arribar a fer el públic entregat i el que pot arribar a fer un equip més o menys tranquil, no? Aquest equip té qualitat quan juga amb aquesta tranquil·litat, amb aquest recolzament, i clar, ha sigut un dia, jo no n'he viscut molts, no tinc molta experiència, però realment avui tinc sensació d'haver viscut alguna molt diferent. I ja li podem dir nosaltres, Ja podem dir nosaltres que no n'hem viscut gaires. Home, Déu-n'hi-do, avui el públic ha estat molt entregat, sempre comento sempre, no? El tema de qui tira d'aquí, no? I és evident que avui la sortida del Manresa ha sigut espectacular i el públic ho ha gaudit durant tots els 40 minuts. És que no hi ha hagut cap, o molt poc al final, quan ja en els minuts de les escombraries, cap cistella fàcil del rival, unes ajudes a tot arreu, 2 contra 1 constants, tothom ajudant, fins i tot en algun moment, i un Navarro veiem com tranquils, que hem de guardar forces, quan ja guanyaves gairebé de 30, ho deia el company Òscar Cuesta, el rècord històric de diferència del Manresa de més 32 de l'any 96 i de principis dels 2000. No s'ha aconseguit, però és que és igual. El bon gust de boca el tindrem per molts dies, amb un somriure d'orella a orella. De fet, ens haurien de veure ara, Estem somrient d'orella a orella, la veritat. És que no... Se m'acaben els adjectius per avui. Avui és un dia maco. Molt contents. Hem repartit trompetes, la colla aquella la batucada, no? Ha sigut excepcional. Oi que és la primera vegada que ve aquesta colla? Jo em sembla que sí, han estat excel·lents. Bueno, ells i tothom, no voldria personalitzar només, però... No, tothom, però ells s'han fet sentir més, diguem-ne. Però torno a insistir que avui des del primer moment, clar, ells han acabat el primer quart, si no recordo malament, amb 11 punts. El segon amb 26. Sí, 26. No tenim aquí l'estadística ara, companys? Sí, 26. 39-26. Però és que clar, hem passat a 39 al final del descans, diguem-ne, el descans, 39 a 76. 74. Sí, 76. A 76, sí, l'estadística s'ha deixat 2 punts al tercer quart. No, molt bé. Hi ha hagut moments molt macos, en Jekyll ha tingut moments estel·lars, crec jo, no sé si esteu d'acord amb mi. Jo sempre comentaven el triple, que ha sigut una mica el detonant d'aquesta sortida en el tercer període, el triple aquest de 9 metres in extremis, i també davant d'una defensa, la primera defensa zonal que plantejava en Xus. Doncs això ha esperonat a tot l'equip i d'aquí... És que hem començat el tercer quart, crec recordar, amb 5-0, que sí, que hem fet el triple i després que ho he dit jo, dic, és una maneta, però això és bàsquet, però, escolta, ha estat espectacular. Realment hi ha hagut un moment que semblava amb els Golden State Warriors, un moment molt maco, i hem començat a comparar, i si deia Murs li semblava Shaquille O'Neal, i ell deia, li agradaria Shaquille O'Neal tenir aquest talent a la pintura, aquest moviment natural. Té molt talent. Bé, avui només podem dir coses positives. Nosaltres, quan hem de ser crítics, ho som constructivament sempre, però és que avui se'ns acaben els elogis. La veritat, estem molt contents. Jo us vull felicitar a tots i sobretot a l'afició que ens senti pel vostre mitjà, perquè de debò, avui me'n vaig content. Abans ho parlava amb un company vostre, ja no per la classificació, que evidentment millora i molt amb això. Vius més tranquil, estem allà pendent d'aquesta victòria de més, d'aquestes 2 victòries de més, però avui sobretot estic content per això, perquè és que tinc la sensació que he viscut un moment de bàsquet molt maco. I molta comunió, a banda de la qualitat del bàsquet que s'ha vist avui al Congost, perquè en realitat en molts moments l'excel·lència del joc de conjunt, no només a nivell individual, la comunió que s'ha creat durant tot el partit amb el públic és molt important, i a més quan hi ha jugadors que són relativament molt nous, acaben d'arribar, i ja s'han convertit en Jeter com en Patrick, dos referents importants per l'afició. Doncs seguim treballant. Seguim treballant, i jo volia fer una felicitació a l'apartat de la secretaria tècnica d'aquest club, el Bàsquet Manresa, per la incorporació de Patrick Auda. La veritat. Sí, ha estat molt bé. La veritat. És, crec, el perfil de quadre que faltava. Te la reconec, crec que tens tota la raó. A vegades ens manca tenir aquest tipus de reconeixements, però... I la del Jekyll, A veure... Sí, són dues incorporacions. De la mateixa manera que hi ha incorporacions que no són potser les adients o que s'han fet de pressa i corrents, tenint en compte el calendari, han donat una solidesa a l'equip que li mancava una mica, la direcció d'en Jeter i els punts d'en Jeter
Déu-n'hi-do, i la incorporació d'en Patrick Auda, que jo ara comentava que ens recorda una mica en David Wood, el gladiador del Barça, aquell que jugava de 4 també, que ens està portant molt, la veritat. Sí, la veritat és que sí. President Jaume Arnau, no l'entretenim més, t'agraïm moltíssim que siguis aquí, un plaer, i avui només podem dir una cosa, és felicitats i totes les seves derivades. Moltes gràcies, us la recullo, gràcies. Sort per la propera jornada, gràcies al president Jaume Arnau.